és que jo crec que en el context sí que s'ha d'entrar. Dius... I surto no, perquè... Més que jo, perfecte. Sí. Soc la Xènia, tinc 36 anys i vaig començar amb l'afició de l'scrapbooking, que és una tècnica de treball en paper per fer àlbums de retalls. I llavors a partir d'aquí doncs, vaig començar a aficionar-me, vaig anar veient blogs i vaig descobrir la tècnica del carbat de segells. És una tècnica que ve de la xilografia, que és la tècnica de gravació, però és com més fàcil. Val? No es treballa sobre fusta, sinó que es treballa sobre unes gomes i és molt més senzill. Aleshores, tu fas un dibuix sobre aquella goma i amb unes gúbies, que és com és una eina que et permet treure material, tu vas traient material fins que et queda la silueta d'aquell dibuix. Llavors apliques tinta sobre aquell dibuix, estampes, i llavors has fet un segell i l'has fet tu. Ah, bueno, ha faltat tinta aquí dalt, eh? Home, aviam, tot el que és scrapbooking ara està super de moda, està començant a créixer, cada cop s'estén més, com tot el que és temes de manualitats. Llavors, dintre de la gent que està aficionada en aquest àmbit, doncs comencen a conèixer el tema del carbat de segells i, clar, l'avantatge de poder-te fer els teus propis segells, doncs, a part que és divertit, és entretingut, doncs també és una bona tècnica perquè pots tenir un segell fet per tu i no cal també comprar-te'l, tot i que després en compris altres, no? És com... I llavors, és una tècnica que està ara, jo crec que creixent moltíssim. Jo penso que això després tu ho has de calcar, per tant has de veure bé el dibuix. Yeah. Sabem, no és molt complicat intuir-lo. No, i ja es pot repassar. Per principalment dones. Jo diria que de gairebé totes les edats, no? Sí que hi ha gent adolescent i nens, però hi ha moltíssima gent adulta, jo crec que des dels 20 i pocs fins als 60 i molts, que comencen a aficionar-se. Comencen o per una amiga, o perquè ho han vist, o per això, perquè passen a una botiga, com que tot és supermono, supermaco, i dius, ai, ho vull tot. Llavors comences a comprar producte i comences a fer. I hi ha un munt de blogs per seguir, hi ha molts tutorials online, molts videotutorials, hi ha un munt de botigues ara que fan tallers i que pots anar aprenent i que fas un taller que no és un taller molt car, i són unes hores al matí que pots combinar-t'ho per deixar amb els nens amb la parella o tal, i llavors és un moment que també et dediques a tu. Per una banda, quan estàs treballant amb això, et concentres moltíssim. Per tant, estàs tan ficat en el que estàs fent que t'oblides dels problemes que tens a casa, de la baralla amb la parella, de l'estrès de la feina, de tots els problemes, no? I t'oblides de tot això i és com molt relaxant. Per una altra banda, fas un producte que l'has fet tu mateix, amb les teves mans, i no sé, et sents orgullós d'allò que has fet, és una cosa que tu has fet, i despertes la creativitat, perquè estàs pensant, creant, fent per tu mateix. Per tant, té aquests tres elements que jo crec que són el que creen una mica d'addicció. La pròpia pantalla, com que està il·luminada, poses el paper vegetal a sobre i calco directament, intentant no fotre els dits, perquè llavors...